Durante el 2016 hemos visitado la bella ciudad de Ljubljana. ¡Ljubljana! Sí, la capital de Eslovenia, la cual durante el Imperio Romano fue la colonia Iulia Emona. Y de hecho, se conservan algunos vestigios arqueológicos de dicha época. Hecho que nos hizo pensar en nuestro buen amigo Jaume Prat Espel, eminente conocedor del mundo clásico. Hemos encontrado incluso, cerca de una sospechosa casita amarilla, un pequeño museo de Artefacti Romanorum. Vila Jaume! Allà hem fet amistat amb les mascotes i hem descobert alguns secrets força tenebrosos. Hola, Jaume. Estem aquí amb tots aquests sarcòfags i monuments funeraris romans. Mira que maquinho, mira que maco. Cementiris, sarcòfags i tumbes, però encara no hem trobat... Mira, per cert, aquest edifici groc és l'ambaixada dels Estats Units. Millor no filmar gaire estona, perquè si no encara ens dispararan. Doncs com deia so, perdona, aquí tenim els monuments aquests funeraris romans, però encara no hem trobat el teu. Ah, mira, potser és aquest. A veure... Jaume? Jaume, estàs aquí dins? Jaume? Hola, Jaume? Va, desperta, desperta. Doncs no hem trobat en Jaume, però si mireu aquí hi ha aquests recipients on els humans abans deixaven ofrendes als seus morts. I acaba de passar aquí un que ha deixat una bossa amb menjar. I nosaltres el que farem ara és agafar-la. És que està molt bo això, mira. Està ple de menjar. Mira. Fa una oloreta genial. Mira, ens en portem pel sopar.